El confinament per la pandèmia de Covid-19 ens va obligar a canviar la manera de relacionar-nos i comunicar-nos i les videotrucades van prendre una gran importància al nostre dia a dia. En el cas de les persones grans, però, les limitacions tecnològiques van ser un hàndicap. Per solucionar aquest problema va néixer la Bleta, una tauleta digital adaptada per la gent gran. Hem conegut la Roser, de 91 anys, que reconeix que aquest dispositiu l'ha ajudat molt. Hola, Anna. Hola, iaia. Hola, carinyo. Què? Com estàs? Bé. Bé, no mira, m'he constipat, però bé, bé. Sí, sí. La Roser Roca va rebre un regal ben especial pels seus 90 anys, la Bleta. Tot i que ja tenia smartphone, el nou artilugi li ha facilitat molt, per exemple, la comunicació amb familiars i amics. També hi mira sèries i juga a aplicacions específiques per entrenar el cervell. El que més destaca, però, és la companyia que li fa. Estic sola. I a l'estar sola, doncs, se et fa el dia molt llarg, si no tens alguna cosa per distreure. I una de les distraccions, ara que en tinc d'altres, però la Bleta m'ha ajudat molt. A mi em fa molta companyia. Un dels impulsors del projecte és en Gerard Pinà, director d'operacions de Bleta, que de manera altruista va començar a repartir dispositius electrònics a les residències durant la pandèmia per facilitar la comunicació entre la gent gran i els familiars. A partir d'aquí, les opinions dels usuaris han fet evolucionar l'aparell. Bleta va néixer d'aquí, vam crear aquesta tablet adaptada a la gent gran amb aquest feedback, amb aquesta relació directa amb les residències que tenien aquestes tablets donades, fins a arribar al punt de fer un producte que al final no estava al mercat i que el que vol és trencar aquesta bretxa digital entre la gent gran i les noves tecnologies. I és que la Bleta té una interfície adaptada a la gent gran, amb icones i lletra ampliades, menús molt senzills i intuïtius i fins i tot un botó telefònic d'ajuda per resoldre dubtes. Està pensat perquè sigui fàcil d'utilitzar, és a dir, que tingui la pantalla suficientment gran, que se senti suficientment bé, que tingui suficient memòria com perquè no et descarreguis dues fotos del WhatsApp i ja no et funcioni, no? La Bleta val 299 euros i ja n'hi ha unes 700 repartides per tot Espanya.